Senyores i senyors, benvinguts a un altre Very Wewo per al diari La Veu. En este hem d'enllaçar inevitablement amb el de la setmana passada, en el que estaven construint un true crime a partir de la mort del canonge de la catedral. Però hem de continuar, és precís, perquè hi ha novetats. Estan apareixent nous personatges. Vosaltres ja sabeu que el principal sospitós l'han detès a un home de nacionalitat peruana, que resulta que també li va furtar el mòbil. Això és el moment més espectacular, perquè li va furtar el mòbil i el tio anava enviant missatges des del mòbil del mort. I aleshores, en el moment en què van descobrir el cadàver, el porter i un amic del mort, resulta que estaven allà, va morir el mort, i sona el mòbil del porter, i era el mort dient: oye, que es que me tengo que ir fuera, que estaré ausente. Que diu: me cago en Déu! Total, molt xulo. Anem a veure. A banda d'este detest, han aparegut nous personatges. Resulta que el mateix dia que va estar amb aquesta persona amb el d'origen peruano, resulta que també va estar amb una persona amb discapacitat. Atenció, això és molt bo. I ell va captar en l'estació d'autobusos a una persona amb discapacitat. Tenia una discapacitat intel·lectual del 43%. I el va enganxar i va estar dos o tres dies amb ell, també se'l van voler emportar. També hi ha un apartament en el Perelló. Tot això està apareixent. Hòstia, és un true crime xulíssim. La persona amb discapacitat també ha fet declaracions explicant el que va passar, el que va fer amb l'este, que se n'anava a les 8 del matí a donar missa a l'home este. Molt xulo, eh? I a banda hem descobert nous personatges, a banda del persona amb discapacitat, que estan també investigant-lo, ha aparegut també l'assistente. L'assistent, resulta que el canonge tenia com una espècie de guardaespaldes que anava sempre amb ell, perquè clar, ell anava a llocs que eren aixina un poc perillosos, no? Per a captar a tota aquesta gent, no? Per a aprofitar-se sexualment d'aquesta gent. Aleshores portava com una espècie de vigilant, no? Un assistent, ell li deia l'assistent, i era d'origen romano. Era un romano que diu la gent que tenia una mirada fija e inquietante. Els veïns diuen: és que tenia una miradeta al romano. Hola, soy el romano, voy con el curre, eh? I el romano també ha fet declaracions, perquè és un poc un testimoni molt directe de tot el que està passant. El romano ho va dir molt clarament, dit: sí, el cura solia llevar a casa chicos jóvenes sin recursos y que vivían en la calle. Con algunos mantenía relaciones sexuales, pero conmigo no. Total, que tenim el romano, tenim la persona amb discapacitat, tot és molt xulo, tot és molt xulo. L'arquebisbat ha fet unes declaracions en les províncies molt xules. L'arquebisbat ha dit que nosotros jamás tuvimos conocimiento de estos hechos, de estos presuntos hechos, ¿vale? No han tenido nunca conocimiento de esto, pero sí que el van a amonestar. Vull dir, també l'arquebisbat reconeix que el van a amonestar perquè va haver folló amb els veïns i la policia, i van anar l'arquebisbat a bonegar-lo, que dius, ho boneguen de què? Si no saben lo que está pasando, ¿de qué están bonegando? Diu: ay, Alfonso, ¿pero de qué? Bueno, tot això estem averiguant. I ja està, tota esta trama, senyores i senyors, que és molt interessant, tot això continuarà, però ara passem a un altre tema, i és que dins d'esta València, diguem, gòtica o d'assassinats i coses d'estes, mos hem trobat una cosa molt bona, diu, una trama de tràfic de cadàvers. Ja, molt xulo! Anem a veure. N'hi ha uns d'una funerària que tenien una trama muntada amb els cadàvers. Vull dir, agafaven cadàvers de gent pobra, gent que no tenia familiars, falsificaven documents i li venien els cadàvers a les facultats, a la Facultat de Medicina, i per a què investigaren. Total, que estos es tallaven a trossos per a investigar, per a estudiar-los, i després li ho tornaven a estos perquè estos els cremaren. Entonces, estos resulta que agarraven els trossos i els incineraven, però amb altres cadàvers que podia ser t'abuelo, vull dir, estan enterrant a t'abuelo, i t'abuelo tenia dins de l'ataúd, tenia trossos d'un altre, no? Hòstia, ei, molt xulo, això és un clàssic de la literatura, Ladrón de cadàvers, de Robert Louis Stevenson. Molt xulo, molt xulo, xulo. Total, que els cadàvers anaven pa que sí, pa que allà. Vull dir, esta trama, dius, hòstia, és que si eres pobre, me cague en Déu, ja no pots ni morir-te dignament, me cague en la puta, hòstia, si eres desgraciat, tens collons amb tropeces, ni mort, ni morir-te pots. Bueno, tenim el tràfic de cadàvers, una trama estupenda. I després tenim Alcoi,
perquè la setmana passada no vam poder parlar d'això perquè va passar en seguida després. Alcoi, senyores i senyors, any 2024. Diu, les alcoianes ja podran ser capitanes a les festes de moros i cristians. Què? Nostra festa ja cridant-nos està. Sí, senyors, senyors, l'Associació de Sant Jordi, que és la que organitza la festa de moros i cristians, han decidit fer fora l'article 16 que impedia que una dona fora capitana, vale? I també, a partir d'ara, bueno, a partir d'ara no, en el 2025, perquè han dit que en el 2024 no arribem, vale? Han dit que també podran fer esquadres mixtes, vale? Si la fila ho decidís, podran eixir en esquadres mixtes i ser capitana, que dius, senyor! Bueno, tot això ho va decidir un organisme en el COI que es diu l'Associació de Sant Jordi. Qui és això, Això estan en una sala, tot ple d'homes, la meitat són calvos, jo podria estar ahí, mira, I tots els maromos estos han decidit, vale, crec que n'hi ha dos dones, n'hi ha una i dos dones, han decidit en principis del 2024 que la dona ja pot ser capitana. Què? Un poc més i apareix, jo què sé, en una pel·lícula de ciència-ficció, en Blade Runner, any 2050, la capitania de festes. Bé, total, que ja tenim en el COI, que encara no ho hem vist, però s'aplicarà el 2025, que les dones ja poden ser de capitanes. I ja està, senyors i senyors, i enllaçant en tot això de l'església i de la, com es diu això, de la hipocresia esta, tenim això. Això és molt xulo. Això és el cartell de la Setmana Santa de Sevilla, que ha hagut un folló, que deu, ha hagut un folló, perquè Abogados Cristianos, aquesta associació que n'hi ha que es diu Abogados Cristianos de mis cojones, han fet un tuit dient que esto no se puede consentir. Ya estamos estudiando medidas. Que la gent li diu, home, pues medidas te pinta d'estar bé, de medide. Bueno, tot això, clar, els catòlics, els ha creat una disfunció, els ha creat una, com es diu això? Els està trencant els esquemes perquè, clar, veuen això i és entre el fervor i que estan matant-se a palles, perquè, clar, veuen això, diuen, és que esto no puede ser, és que vamos a estar toda la Semana Santa matándonos a pajas. I, clar, de tot això ja han parlat, per l'amor de Déu. Això és una cosa que està bé i és el que ells han tret tota la vida en les professions, saps? La gent ahí... Bé, i ja està, senyores i senyors, Setmana Santa en Sevilla, un cartell polèmic, però això era un poc el verigó d'avui, però atenció, per la setmana que ve tenim el folló amb el requisit lingüístic per a les oposicions. Per la setmana que ve tenim la Fórmula 1 que se'n va a Madrid. La Ayuso està com una cabra, la Ayuso. Saplana, que comença el judici de l'Erial. Tenim a Badenes, el de l'Ajuntament, que està construint estancs baix del pont per a fer fora els indigents, d'acord? I tenim una crisi, el canvi climàtic. Ara sí, els valencians reaccionaran al canvi climàtic. Per què? Perquè el Garrofó està en crisi. S'està acabant el Garrofó. Ah!